El projecte de Llavors per Sempre en la seva sisena edició recull a l'espai Congost diferents varietats de plantes en una vintena d'horts comunitaris de la comarca. Aquest projecte, iniciat pel Banc de Llavors del Vallès Oriental i el Parc Estudi, pretén acostar les varietats locals d'hortalisses als horts comunitaris que hi vulguin participar. Arriba del Banc de Llavors del Vallès Oriental amb la UEC de Parc Estudi i l'objectiu és acostar les varietats locals, que moltes d'elles estan gairebé desaparegudes o són difícils de trobar, a oferir-les a horts comunitaris de Granollers i comarca, perquè ho hem anat ampliant, i oferim no només la llavor, sinó també el planter, que a vegades és el més complicat. Els alumnes d'educació primària de l'escola UEC formen part de la iniciativa Vivint-ho de primera mà. A partir de la disposició d'un hort urbà, la canalla pot viure tot el procés, des de la plantació de les llavors fins a la collita. La canalla participi en aquest hort, des de que plantem aquests planters i fem, bueno, veiem tota l'evolució i el creixement d'aquestes llavors. Un dels trets característics a destacar aquest projecte és que s'hi pot trobar diferents tipus de llavors que no són tan comunes en el mercat i que inclús no s'arriben a comercialitzar. La fava reina mora, que és una varietat que no és comercial, i es caracteritza perquè la llavor és de color morat i no l'acostumem a trobar al mercat. Totes les llavors utilitzades en aquesta iniciativa provenen de les cooperatives de les Refardes, de Mura. La majoria d'aquests horts comunitaris són de centres educatius de Granollers, encara que també n'hi ha de caràcter social i ambiental.